Nosaltres continuem i ara ens anem amb l'Horta Valenciana, que a més estan d'enhorabona. Tenim a Manuel García, president de l'Associació Cultural L'Horta de València, i a Sauni Álvaro, reina d'aquesta associació. Què tal, com estem? Benvinguts. Molt bé, gràcies per convidar-me. No, gràcies a vosaltres. Bueno, enhorabona, perquè sou Patrimoni Agrícola Mundial. Sí, la veritat que estem de celebració i és d'estar agraïts i que tots els valencians ens sentim més orgullosos de lo que tenim, que és l'Horta de València. Quina tasca tan important que feu, veritat. Sí. Gràcies. Perquè, a més, lluiteu pel que és nostre, que és la nostra agricultura, el nostre camp, sí, els nostres productes. No? Exacte, que es promocione lo nostre, que moltes vegades anem als puestos a comprar i moltes vegades no és d'ací. Ens venen que és d'ací, però n'hi ha voltes que no. Hi ha nens jocs que fiquen, és així. Exacte. Nosaltres quan anem a comprar, perquè totes les setmanes tenim presentacions i sempre portem productes de l'Horta, sempre anem a... Solem anar directament al llaurador, però si no, si anem a una fruiteria, preguntem directament si les taronges són de València. I vos han enganyat alguna vegada? Home, nosaltres mos fiem, si no diuen que és de València. Però, bueno, això se sap, també. Anava a dir-te, si són dolces, si bona. El sabor se nota. Bueno, perquè la gent sàpiga un poc, aquesta associació fa possible, pues, l'ajudar als agricultors, el que donarà a conèixer els nostres productes, la taronja, el caqui, els tomàquets, tot el que sigui nostre, i lluiteu, ella és la reina, que és com la fallera major, no?, de l'associació, i és el que feu, no? Sí, la promoció dels nostres productes, la defensa dels nostres llauradors, que perquè la gent consumisca els productes de la nostra terra, que no compre lo de fora. I també pues, l'horta, si no té vida, tampoc seria res. Entonces també tenim que recuperar el que és les seues tradicions, la seua vida, perquè la gent torni a viure a l'horta, a promocionar l'arquitectura, les barraques, les alqueries. És un lloc invejable per a viure. Està de caiguda un poc, eh? Sí, però bueno, jo crec que també la gent jove tira molt també a l'horta. O sigui, jo crec que està tornant. Costa, hi ha que fer-lo arribar més a la gent jove. Però sí, a la gent li agrada, a la gent jove. Quant de temps porta l'associació creada? 11 anys, ja. 11 anys. I tu eres la reina número 11? Sí. Sí, sóc la número 11. Conta'ns el teu paper dins de l'associació. Pues el meu paper és portar a tots els pobles, a tota la ciutat, als nostres festers que estan en nosaltres, portar-les la cultura, portar, pues fem a vegades paelles per a ells, per a que vegin tota la riquesa que té. Portem tradicions, també anem a fer un concurs de Belém, també, així que sí, sí. Ah, que guai, quan comença el concurs, les inscripcions? Pues, les inscripcions ja han començat ara i és el Belén que millor representa l'Horta de València, sí, l'arquitectura, les tradicions i és un concurs que ja porta ja 3 anys. Abans vivien en les barraques aquestes valencianes, eh? Sí, sí. L'any passat el Belén que va guanyar de la falla Camí Reial de Torrent va fer un poblat de barraques, bueno, les dono també l'enhorabona des d'ací, perquè vam recrear tot el que era l'Horta i superbé. I esperem que enguany les comissions de falles, claveries, particulars que li agrada fer Belens, enguany facin un dedicat a l'Horta de València i a les tradicions valencianes. I que així anar a fer-lo arribar als més menuts. I se pot presentar qualsevol de la província, sí, de València? Sí, qualsevol. Sí. El 8 de desembre, al Forn Alcedo, a les 11:30 del matí, feu una concentració en l'església de desfile per l'Horta, acompanyats de Tavall i Dolçaina, no? Sí, en aquesta festa, la festa gran de l'Horta de València, la festa de la Immaculada, el 8 de desembre, i és una festa que cada any va rotant en una pedania. Enguany mos han obert les portes d'aquesta casa els veïns del Forn Alcedo, i en una festa en la que, pues, tot el tradicional valencià, les danses, les albaes, tot el folklore, pues, desfilarà per l'Horta de València. Vindran festes de tota la comunitat valenciana, de Castelló, d'Alacant, de tots els pobles, i que qui vinga els convide a vindre a veure una festa autènticament valenciana i en el cor de l'Horta valenciana. I bueno, i no sé si traureu productes també. Sí, també fem, sí, una ofrena a la Immaculada, i portem aliments, portem la taronja, portem de tot. El caqui. Sí. I també l'arròs. Pues, sí, portem aliments per a Càritas. També és, clar, una ofrena de productes de l'Horta, però també
per aliments, per a Càritas, per a... és una ofrena benèfica. I sí, tot el món que vulgui participar també pot vindre, és una festa totalment oberta, com totes les festes que fem a l'associació, i que vulgui participar en l'ofrena benèfica, que pot. Anireu vestits de valencià. Sí, sí, exacte. Sempre anem en el traje tradicional valencià a totes les nostres festes. A les 12:15, com vas dir, després estarà l'ofrena de flors i d'aliments a carrer, a Càritas, també sí. A Càritas, i seguir la solemne missa, poemes i danses valencianes. Exacte. Sí. És el que fareu, contem-ho un poc. Sí, doncs pues, el primer se farà un desfile per l'Horta de València, replegarem a la Reina de l'Horta. D'on comença? Des de l'església del Forn d'Alfedo. Se farà un recorregut en el que participaran tots els convidats i tots els veïns i tot el món que vulgui acostar-se, perquè ja dic que és totalment obert per a tot el món. I després ja se farà la missa, en el que després de la missa farem el ritual que tenim ja des de 11 anys, ja la tenim com tradició, ballar la xacra vella en l'altar, la Reina de l'Horta en mi. Estic ahí aprenent. I les danses també valencianes. I després pues, ja l'ofrena i les danses, també n'hi haurà coca de llanda, mistela, tot lo valencià. Vamos. Molta pólvora també, enguany hi haurà molta pólvora. I a més, enguany volem dedicar-la pues, a tots els que han fet l'Horta possible, a tots els nostres majors, a tota la gent llauradora, que totes les traves que tenen, però continuen llaurant la nostra terra i fent de València que siga el jardí més gran de tota Europa. Això està molt bé. Sí. I a qui vau convidar? A quines associacions? A les Falleres Majors de València? Sí, hem convidat a moltes juntes locals, venen les Falleres Majors de Sueca, de Massanassa, de tots els pobles, de Castelló, de les Fogueres d'Alacant també venen, cases andaluses, o sigui, una representació de tot, de tota la cultura que tenim aquí, xulo, no? En València. Sí. El dia 8. La veritat que és molt bonic que en festes com les nostres, com l'Exaltació, que vinga gent, també vingueren de Mèxic, de Canàries, de... Que xulo, que xulo. Sí. I bueno, tu imagina també que estareu, bueno, els dos, immersos sí. també en presentacions falleres. Sí, exacte. La veritat és que sí. El cap de setmana passat estava ple de presentacions, este cap de setmana tenim també moltes presentacions i això ho compaginem en preparar tot lo del 8 de desembre, i sinó que molt bé. Una acollida molt bona. Per tota la província de València, sí, per tot els convidents. Sí, bueno, i fora de València, perquè enguany també hem plantat una falla en Talavera de la Reina. Ah, mos cuidaren, soc artista faller, i entonces... Pues, tu ets artista faller? Sí. Pues un dia vindràs com artista faller. Convigau. I res, pues, mos convidaren, bueno, vam veure que era president de l'Associació Cultural Horta i tal, i mos digueren que se podíem anar en representació de l'Horta de València i fer allà un passacarrer i tal. Bueno, la gent se queda flipada en la indumentària, en tot. O sigui, tenim por en la pólvora i en el foc, però... Sí, no estan acostumats. Però disfrutarem moltíssim. Sí, sigui una experiència superxula. I per la representació que teniu, de que representeu el que és la nostra horta, és nostre, la nostra gastronomia de camp, teniu ahir l'espineta clava que no, des de l'Ajuntament de València, no, la Junta Central Fallera, no vos donen aquest recolzament. Sí, la veritat que tenim recolzament de moltíssimes falles de València, de totes, totes sí, de totes, perquè de tota la comunitat valenciana, de les Fogueres, de Castelló també. Inclús ara vos han donat el patrimoni agrícola. Exacte, sí. Però des de l'Ajuntament de València no tenim cap recolzament per a res, no... No sé per què, no sé si és perquè no valoren prou la cultura de l'Horta. Tenim així la màxima representant, que la veritat que s'ocurra moltíssim perquè cada reina, ella, per exemple, tot el fi de setmana té un munt d'actes i dona un any de la seva vida en representació a València i a l'Horta. Entonces jo penso que mereix, ella per lo menos, estar convidada a la batalla de flors, a l'exaltació de la Feira Major de València o si era la batalla a l'ofrena de València com representant de nostra horta. Que millor que la Reina de l'Horta porte les flors de la nostra terra a nostra mareta, però l'Ajuntament no mos deixa. No vos deixa. No ho entenem, perquè és que és algo tan... tan no sé, és que... No, sí, estem demanant... És el nostre, és el nostre camp, sí. És la representació. Que igual que estan... Que jo no sé si... La teva presentació ja va ser. Sí, va ser el 26 d'octubre.
Imagino que estarien convidats les falleres majors de València, també. Sí. No sé si anaren o anaren. No anaren. No. Sí que ha vingut moltes voltes. No és per ficar en la llaga, però sí. Sí, és per saber. Ha vingut la Vella del Foc infantil, de les Fogueres de Sant Joan, ha vingut la Reina de Castelló, però la Fallera Major de València mai ve. No li donen el vistiplau, no? El vistiplau, sí. Per a vindre. Però bueno. A veure si des d'ací fem un cridament, no? Sí. Que ja queda i arriba. I arriba. Què vos agradaria, no sé, ara en els pròxims actes? Bueno, el dia 8 és espectacular. Imagineu jo que esteu ahí, ja ho heu dit, que esteu preparant-ho en molt de mim, en molt de carinyo. Serà una festa impressionant on hi hauran diferents associacions, falles... De tota la comunitat valenciana, sí. Arribaran d'Alacant, de Castelló, de tots els llocs. I no sé si és el més gran, l'acte més gran que teniu, o quin li seguís després? Sí, bueno, després, la veritat, estem preparant un spot per a promocionar l'Horta de València en diferents fires de turisme, això és important. Hem participat en diverses, també. I bueno, també ens posarem a treballar en la Creu de Mas, perquè fem una Creu de Mas prou espectacular, també. I bueno... No pareu, pues, sí, no pareu. La veritat que estem fent un curset d'artista faller, també, per als xiquets i majors que vulguin aprendre com se fa un ninot de falla, doncs pues, venen. A més, en un lloc tan especial com l'Horta de València, perquè la sede la tenim. Vosaltres teniu la vostra falla, també? Sí. El vostre monument? Sí, a part, no, nosaltres no plantem falla. Però sí que són fallers, però ens agrada la festa. Però no té res a veure en una falla. Bueno, però sí. Cada un té la seva falla. Exacte. Sí. Alguna comissió, sí. Cada un. Sí, exacte. Independentment. Bueno, si és que en fallers no vos farà falta monument, anireu de falla en falla, no? Exacte, així no és. I gràcies a la falla del Politécnic pues, podem seguir com a associació. O sigui, des d'ací les donem les gràcies. El Politécnic que guanyà el premi de la barraca que crearen. Sí. Fora, també. És de veres, sí. Van crear allà una barraca. Crearen una barraca i parlant això de que és l'agricultura, del camp, de l'horta, de la nostra horta, que tants, la majoria són fills d'agricultors i tal, que tants ho treballen, que passen fred en hivern, calor en estiu, lluitant per la nostra fruita, per les nostres verdures, per tot el nostre, no? I que passa també el que està passant, que tampoc acaben d'arribar aquestes ajudes i que per això esteu vosaltres ahir lluitant per portar al món sencer el que tenim ací. Exacte. Així no és. Que m'ha quedat, a que sí? Sí, sí. La veritat, m'ha quedat un discurs molt preciós. Bueno, concurs de Belens, que se pot presentar qui vulga. Sí. I després vosaltres com ho feu? Aneu? Sí, va un jurat i tria pues, el Belén que... Que fora, que bueno, siga en Torrent, com va veure sí, Torrent. Sí. Com siga en València, siga en HMC... Anem o en faig sí, falta? Nosaltres fem quilòmetres, la veritat. En representació de València i de l'Horta, el que passa a faltar, sí. La veritat. És que ells estan feliços. Sí. Nosaltres ens agrada, si no, no estaríem així. Ja són 11 anys i la veritat que la il·lusió no se pe. És veritat. És. A més. Voleu dir alguna coseta cada un de vosaltres? Voleu aprofitar, ja que esteu? Mar, pues, comences tu. Comença tu. Comença Sauni. La reina. M'ha tocat a mi. Pues nada, jo sobretot vull donar les gràcies per convidar-nos així i que convide a tota la comunitat valenciana que vinga el 8 de desembre perquè ho estem fent amb molt d'amor i volem que se conega no només el que es veu, sinó també el nostre interior, que és l'Horta i tot el que ens ha ensenyat, que gràcies a l'Horta pues, tenim el menjar i tot. Mm-hmm. Senyor Presi. Res, pues, això que qualsevol que vulgui conèixer l'Associació Cultural Horta de València, les tenim oberta l'associació per a que coneguen la cultura de les nostres tradicions valencianes. Se queden meravellats perquè no és el mateix veure la de passada l'Horta que conèixer-la des de dins, les seues tradicions, la seva forma de vida, perquè és totalment diferent a la de la ciutat, i que és molt rica i que se quedaran sorpresos per la gran riquea que atresora la nostra terra valenciana. Pues seguiu així lluitant per lo nostre, perquè gràcies a vosaltres, al vostre treball, a tot el que esteu fent, esteu aconseguint tantes coses com, per exemple, ara mateix que siga declarada Patrimoni Agrícola. Moltes gràcies. Sí. Patrimoni de la Humanitat. Sí, exacte. Dic Agrícola perquè també li acompanya. Sí. És el cognom. Sí. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. A vosaltres. A seguir així i el dia 8...
Ahí, nosaltres. Gràcies. Gràcies.